Hola, nosaltres som Aitana, Álvaro, Joel i jo, Marc. Ara vos passa amb Álvaro que vos explicarà lo que passarà durant este programa. ¿Qué pasará durante este programa? Este programa va a ser el millor de l'agrupació perquè hi haurà xistes, bromes telefòniques i molt més. Ara jo vos vaig a passar amb el grup Toni de Sinergies. Hola, Tono. Hola, Álvaro. Hola. Com estàs tu? Bé, Jo també. Un poquet acalorat, però molt bé. ara t'anem a fer unes preguntes. Vale, pregunta que jo intentaré contestar. Com has après a fer tot això? Pues mira, això ho vam aprendre 4 amics que van començar en una radial i una calahora, una serra, i van començar a fer joguets. I poquet a poquet en van fer fins 130 joguets que en teníem. Algú t'ha ensenyat? Pues m'ha ensenyat jo poquet a poquet anant treballant la fusta i el ferro i a poc, en saber medir i tallar, pues fer lo que vulguis. Et va costar aprendre? Va costar, pues jo m'ho vaig prendre com si te prens tu veure una pel·lícula, és un hobby, al final. Per a mi, la meva feina, tota la feina que faig és com si fos un hobby. Jo disfrute treballant. Entonces esto pues a mí va costar, pues en un principi sí que ens va costar de traure les cantoneres i fer els joguets, però una vegada saps, ja és quasi que tots iguals. A quina edat vas començar a fer tot això? Els jocs de fusta, pues fa 10 anys, quan tenia, a veure, 38. Per què vas elegir aquest treball? Pues els jocs de fusta en un principi i en un final és una espècie de projecte que vam iniciar perquè veiem que els xiquets estaven molt de temps en les pantalles i en el mòbil i no sabien ja jugar. I és una forma de jugar a aquests jocs, que són jocs prou tradicionals i el que jugàvem abans, de poder transmetre als xiquets una forma diferent de divertir-se. I quin és el joc que més t'ha costat de fer? Has vist el joc de la granota? Sí. I és un dels que més ens ha costat de fer. Vale, pues ja està. Sí, Moltes gràcies. Vos recomane una gran banda de música anomenada Auxili, com per exemple ara escoltareu la cançó Brúixola. Hola, ara vos vaig a contar un chiste. La madre de Jaimito le dice a Jaimito, vete a comprar ropa. Y se va a la tienda de camisetas. Y le dice, mamá, ay, tendero, necesito que me des una camiseta de esas, por favor. Y rápido, que me tengo que ir a casa, que si no mi madre me pega. Y después va a la tienda y le dice al tendero, pues por ser así te la subo de precio. Después va a la tienda de pantalones y le dice al tendero muy amablemente, tendero, necesito que me des unos pantalones de esos, por favor. Y dice el tendero, pues por ser así te los bajo de precio. Después va a la lotería de huevos, donde se sortean unos huevos de gallina y le dice y resulta que le tocan los huevos de la lotería. Después va a casa y le dice a su madre, mamá, me han subido la camiseta, me han bajado los pantalones y me han tocado los huevos.
Ara anem a fer una broma a ma mare a veure si no es cabreja. Sí, Hola, mamà, és que ha vingut una dona molt rara que mos ha dit que jo he comprat 40 actrius per internet. I ara te Què? passem... I ara te... Què? què? Mamà, que una dona... Que m'ha dit una dona molt rara que jo he comprat 40 actrius per internet i té la furgoneta allí i no sap on aparcar-los. Marc, què m'estàs contant? És una broma, no? No. Però què dius? Que no és una broma, t'ho jure. Espera, que ara el passa el papà. Espera. Que ara te Sí. passa amb la dona. Vale. Hola, buenas. El teu fill ha Hola. encomanat 40 trils a nom de Marc Domènech. On vols que te'ls dice? Ah, vale. 40, sí que és veritat que ens feien falta. Pues a veure, pots deixar-los que te diga ell la direcció. Carrer... Porta 3, piso 3. Molt bé, però ha de vindre algú a ajudar-me a descarregar-los, no? Que, Ja on els vas a ficar tu, en l'armari? pues no ho sé, ja ho pensarem, a veure. És una broma. És una broma de l'agrupació. Malvados. Ara Adéu, us passa amb adéu. el baró. Ah, vale, adeu! Gràcies per escoltar-nos. Adeu.